El barranc de la vall de la Bassa Superior és un descens curt i fàcil, situat molt a prop de la Mussara. Avui, després d'una llarga temporada de pluges, el més difícil era evitar mullar la corda o mullar-se els peus en els gorgs, normalment secs, que avui estaven plens a vessar. Vinga, primer ràpel. Arribant al segon ràpel. Segon ràpel. Sucada segura. No, però aquí em mullaràs molt peu. La Sònia iniciant-se amb el barranquisme aquàtic. Menys, jo diria que aquí ja s'ha filtrat una mica. Aquí s'ha filtrat una mica. Aquí va ser menys aigua que abans. Es filtre. És una cosa... En els primers ressalts, amb una mica d'habilitat, hem aconseguit no mullar-nos gaire. Per sota? Però no, també, com que és esglaonat, va ser com una escala, no s'ha d'esglaonat. Que vaig endur la meva la posada i va sortir la verdadera. Sí, és veritat, bueno, Has de flanquejar si no et vols. Aquí un ràpel, que ens el saltem perquè hi ha una bona bassa, que aquí sí que suques, segur, segur, segur. Bueno, El cinquè ràpel acaba en un gorg de certa fondària. És inevitable mullar-se si baixem per aquí. Evitem el ràpel aquàtic repelant des d'un arbre de la riba dreta. baixes tu? I Vale, després baixes tu i si no... vale. Una aquí y una aquí. Que no son tan, pero bueno. Son dues pedres diferents, ¿no? sí. Que si no salta... Vinga, últim ràpel, 10 metres. El de l'accés, si tu mires la topo, no hi ha ni tolles. Al peu del darrer ràpel trobem l'inici d'un corriol que ens retorna al punt de partida en pocs minuts.